Un viatge per la música antiga de Nadal, pels Nadals de fa segles, tal com es vivien musicalment aleshores, a esglésies i palaus. Això és el que van interpretar aquest dissabte la Coral Briançó de Sant Celoni i l'agrupació Coral Cardedeuenca, dirigides per Emilio de la Linde. A l'església de Cardedeu s'hi van poder sentir dues peces del cançoner d'Uppsala, música de cor dels segles XVI i XVII, i tres del llibre vermell de Montserrat, que al segle XIV es cantava a la plaça i dins la Basílica de Montserrat. Tal com es feia aleshores, també dissabte un grup de música, Això fred no val res, va acompanyar els cantaires. I tornem al segle XVI amb una amanida, la justa de Mateo Fletxa. Se llama ensalada porque hay diversos temas de textos, de ritmo, de profano, religioso, etcétera, etcétera. Y es música también que se feía en la corte, en los palaus. Per acabar, els músics i cantaires van interpretar el cant de la Sibil·la i tres nadales populars.